El president de la Diputació de València, Alfonso Rus, ha viatjat a Brussel·les junt el diputat provincial responsable de la central de compres, Vicent Ibor, per a mantindre trobades institucionals en responsables d'ocupació i energia de la Unió Europea i entrevistes en el comissari d'Educació, Cultura, Joventut i Esports de la Comissió Europea, Tibor Navracsics, el secretari general del Comitè Econòmic i Social Europeu, Luis Planas, el director general d'Energia, Dominique Ristori, el vicepresident del Parlament Europeu, Ramon Luis Valcárcel, i el responsable del programa europeu Generation Awake, Rodolfo Pérez. La entrevista con el comisario, la primera entrevista que tiene el comisario con una autoridad española, el presidente, la verdad es que ha sido muy interesante. Venimos cargados de proyectos, cargados de ilusiones porque Europa la tenemos más cerca de lo que parece y con el convencimiento que la Diputación de Valencia y sus programas de eficiencia energética, de economía sostenible y de formación para nuestros jóvenes pues están en sintonía con los proyectos europeos y vamos a intentar aprovechar absolutamente todas las ayudas que la Unión Europea nos concede para llevar adelante nuestros proyectos. El president rus va explicar en este fòrum internacional els plans de la Diputació destinats a potenciar l'estalvi energètic i la utilització d'energies renovables en els municipis per a estalviar el cost corrent als consistoris i protegir el medi ambient. Cal destacar que el Programa Provincial de Climatització d'Edificis Públics, per mitjà de l'ús d'energies alternatives al sistema de certificació de calderes per a biomassa, tindrà pròximament el reconeixement oficial a la seva eficàcia. A més, el director general d'Energia, Dominique Ristori, va sol·licitar per la seva banda a Alfonso Rus que assistisca a la pròxima Convenció de Bones Pràctiques que reunirà alcaldes de tota Europa a Brussel·les i abordarà la utilització d'energies renovables per a explicar en esta trobada la gestió actual de la Diputació de València en matèria d'estalvi energètic. El ahorro de emisiones contaminantes de CO2, por ejemplo, es un proyecto común, el ahorro energético, la eficiencia, la formación. Hay muchísimos puntos en común que si no visitas directamente a las instituciones difícilmente los puedes llevar a cabo. Creo que esta visita del presidente ha sido fundamental y, por supuesto, pienso que no debe ser la última, sino la primera de unas cuantas en orden a poner en marcha estos proyectos magníficos que, por otro lado, tenemos en la Diputación. Un dels principals líders de l'Assemblea Europea, Ramon Luis Valcárcel, vicepresident de la Cambra, va mostrar el seu reconeixement al programa de les Eurobeques i va valorar el fet de la necessitat que existeix de que es coneguin a Espanya els tràmits que permeten accedir a les ajudes dels fons europeus. El president de la Diputació també va aprofitar este viatge per a reunir-se en una trobada informal en els 32 eurobecaris de la Diputació que realitzen pràctiques de formació a Brussel·les. Vaig considerar que era una bona oportunitat, no havia estat mai en Bèlgica i per les bases que vaig llegir era completament diferent a altres beques que jo havia fet i vaig considerar que era una bona oportunitat per a continuar aprenent dins del camp de màrqueting, que és el que a mi m'interessa. Jo estic fent una especialització en projectes europeus. Hi ha una manca de coneixements a Espanya sobre projectes europeus, sobre finançament europeu i crec que pot ser molt bo que arribem gent especialitzada en aquest àmbit per a poder desenvolupar. El viatge institucional de la Diputació en el president al cap ha suposat una fita per a la corporació, ja que ha suposat el reconeixement en el cor de la Unió Europea de les seues polítiques d'ocupació i formació juvenil i d'eficàcia energètica per a l'estalvi dels municipis valencians.